Reconeixes aquests decorats? Recordes la primera vegada que vas viure aquella escena? Qui sóc? Vull contar-vos. És no d'estranyar-vos si m'escapa el plom. Jo sóc fulla seca. Que trista vida. Saps com segueix aquest fragment que tantes vegades has sentit? Ara, tothom pot gaudir completament de l'espectacle. Aquest any, els dies 10 i 11 de gener, funcions accessibles per a espectadors amb diversitats visuals i auditives, amb subtítols, audiodescripció, Bucle magnètic i so amplificat. enguany, pastorets per tothom. Visió òptima del subtitulat entre les files 9 i 13 del pati de butaques.